que ressonava fort. Sens dubte, lluny el bosc sonava. Tinc la raó per la qual contenir les llàgrimes. Va ser la calidesa dels teus dits tocant els meus. Un futur sense tu amb mi és un futur sense cap més sentit. Ja no et penso deixar anar, ja no marxaràs. El món que avui veig amb tu és un món que no havia vist pas mai abans. Junts molt lluny arribarem, viatjarem més enllà de l'espai i el temps. La Tessaiga! Però com pot ser que porti la Tessaiga a la mà? Vigila el monstre Inuyasha. És el resultat de la transformació del mirall de Lacan en un dimoni. Empunya la Tessaiga igual que tu. No m'enganyarà! Ferida del vent! Què? No pot llançar la ferida del vent. O sigui que no m'ha copiat la forma només? També m'ha robat l'energia demoníaca? Ferida del vent. No pot ser! Fugiu! Maleït siguis! Llances de diamant! Les llances de diamant tampoc? Llances de diamant. Punyeta! Maleït sigui! Inuyasha, la làpida de la cana. Amb aquesta barrera, de moment hauríem d'estar prou protegits. Què li ha passat a la Tessaiga? Aquell monstre ha fet servir la ferida del vent i les llances de diamants. Sembla gairebé com si tingués la Tessaiga de debò. Sembla com si el mirall hagués absorbit l'energia demoníaca de la Tessaiga. La Daki, amb les seves escates de drac, també va ser capaç de perdre l'energia demoníaca de la Tessaiga. Cada cop que les espases es creuen la presència demoníaca de la Daki, esclava la Tessaiga i li roba la seva energia demoníaca. He aconseguit tota l'energia demoníaca de l'onada de retorn. Tessaiga, no penso desaprofitar de cap manera el camí que has obert. He guanyat. Però llavors l'energia demoníaca de l'espasa matava qui la brandava. Aquesta vegada és diferent, completament diferent. Ara lluitem contra el mirall demoníac de la cana que roba tota l'energia demoníaca. Aquest cop no serà tan fàcil. Amb l'esforç que ha fet l'Inuyasha per arribar fins on som. Ara tant la ferida del vent com les llances de diamant són armes de l'enemic. I la Tessaiga és com una closca buida. Kagura, tu et vas convertir en vent. Vas aconseguir la teva llibertat. Kagura. Ei, rutllen bé les coses o què? Enviaculla dels somnis. Només tenim una opció. Hem de derrotar el dimoni dels miralls i recuperar l'energia demoníaca. Però lluitar contra aquest monstre vol dir precisament lluitar contra... Sí, vol dir que hem de lluitar contra la Tessaiga, és així mateix. Però que t'has tornat boig! Què passa, Xippo? Que estàs espantat? Sembla que per fi t'has adonat que sóc un guerrer temible, oi? Jo no et trobo gens ni mica temible. Simplement em fa por la Tessaiga, estúpid! Què dius?
Em penso que se'ns ha acabat el temps per discussions. No! És la Tessaiga vermella que pot trencar totes les barreres! Os volador! Ara o mai! Ja està! Ostres, la fletxa sagrada tampoc li ha fet res. Vaja, veig que s'hi resisteixen. Cana, t'ha fet un crec al coll? D'acord, passa de mi. Pluja de llances. Vol fer servir la pluja de llances. No podem fugir enlloc! No ho permetré! Inuyasha! No ho facis, Inuyasha! Què vols fer si la tessaiga que tens no serveix per res? Que la meva Tessaiga no serveix per res, ja ho veurem! No el deixaré atacar! Inuyasha! No m'ha passat res! No entenc què passa. És que no ens han ni tocat. És com si les llances ens volguessin evitar. Molt bé, d'acord. La barrera protectora de la Tessaiga ha funcionat. Això vol dir que la Tessaiga no és una closca buida! Inuyasha! La teva cara! La seva sang de dimoni ara domina perquè ha passat per un perill molt gran. Doncs no m'agrada gens, això. Ara potser es convertirà en un dimoni ferotge i ens atacarà. Segur que ens farà tots a trossets, ja ho veuràs. Un altre cop les llances de diamants. Aparteu-vos tots! Inuyasha! Mira'm primer! Digue'm si ens reconeixes. No sé ben bé quina cara dec fer ara mateix, però t'asseguro que tinc el cap clar. Ho noto. La Tessaiga busca la meva energia demoníaca. He d'aprofitar el moment i atacar. Me'n puc sortir! Merda! Li he clavat amb tota la força que tinc! Com és que fa aquesta cara, l'Inuyasha? Diria que gairebé sembla un dimoni. Cana. Aquest és el punt d'on es va extreure el mirall demoníac. Què et passa, Cana? Que ara tu absorbeixes totes les ferides del dimoni dels miralls? Inuyasha, no em diguis que t'has convertit en dimoni per salvar la vida. Si és així... La Tessaiga d'escates de drac! Potser busca el vòrtex demoníac de l'Inuyasha. Malament, perquè ara l'Inuyasha és una massa d'energia demoníaca. Serà un gran plaer tallar pel mig el teu vòrtex d'energia demoníaca. Precisament això et destruirà completament l'espasa que tu has contribuït a reforçar. Inuyasha! T'ajudarem! Qui ets aquí? Si us acosteu una mica més, us mato! I vigileu, perquè després no sé què més us faré! Inuyasha... Aquest combat és per la Tessaiga i per mi. No permetré que ningú s'hi fiqui! No ho facis, Inuyasha! Vigila, si et talla el vòrtex demoníac moriràs! Que me'l talli, si pot! La Tessaiga no és una espasa que pugui fer servir qualsevol! Molt bé! Ha pogut esquivar la Tessaiga. Perquè l'Inuyasha és molt més ràpid que el monstre. Encara que la Tessaiga hagi perdut el seu poder, encara és l'autèntica, una extensió del meu cos. No ho podem perdre! Ja et tinc! Què? Aquest trasto és immortal! Aquest soroll ha sigut el lloc on he ferit el dimoni dels miralls. La pobra Cana absorbeix totes les ferides que rep el dimoni. Està trinxada, pobreta.
Kana, no ho facis, això! Si la lluita continua així, et moriràs tu! Però que no t'adones que t'utilitzen! Caram, quina confiança. Encara es preocupa per l'enemic. Només li dic que aturi aquesta lluita inútil! Kana! Si li torno a clavar l'espasa, la ferida et farà miques a tu! Ah! Això és l'ombra del mirall de la Kana. Inuyasha! El monstre l'ha tombat! Des del cel! El dimoni està lligat al cel! Inuyasha, mou-te, que et tornen a atacar! És inútil! L'ombra del mirall l'està seguint des del cel! Doncs així atacaré! Ah! Ara ha reflectit completament el seu atac! Em sembla que no us trobeu pas en situació de poder-vos preocupar per la Kana. Val a dir que són un grupet molt maco. Jo, en el seu lloc, hauria atacat la Kana tan bon punt hagués sabut que està connectada directament amb el monstre. Kana, no t'enfadis, Vull dir, si jo fos un enemic teu. No està empipada? O sigui que no nota res de res. Ha anat de molt poc. Si la Tessaiga tingués el seu poder de sempre, ja hauria deixat la pell. Quina ironia. M'ha salvat el fet que el dimoni ha robat la seva energia demoníaca. Perfecte! Almenys la barrera funciona! Ah! Ah! Les ferides es reflecteixen en la Kana. La Tessaiga s'ha esquerdat! Tu no abandonis, Kana. Continua fins que la Tessaiga quedi feta miques. Aquest és el propòsit de la teva existència. La Tessaiga s'esquerda! La Kana també sembla que s'hagi d'esquerdar. És en Naraku! Vol que la Kana i l'Inuyasha s'eliminin l'una a l'altra. L'Inuyasha pot suportar l'atac gràcies a la seva forma demoníaca, però no ho aguantarà gaire temps. Si continua així, la Tessaiga es trencarà pel mig. No tinc altra elecció que fer servir el forat del vent. No. Si xuclo l'energia demoníaca que li han robat a la Tessaiga, llavors l'espasa no la podria recuperar mai més. Déu-n'hi-do com hi insisteixen. Però no és qüestió de mostrar pietat per la Kana. Segur que morirà. O sigui que la pobra Kana desapareixerà del mapa. Kana! Para! No ataquis més! Dispararé al forat! L'ombra del mirall ha desaparegut! Ha pogut aturar la ferida del vent! Però la Tessaiga té moltes esquerdes! Hem d'aturar la batalla de seguida! Recuperaré l'energia de la Tessaiga! Si puc tallar la seva espasa! Ah! Kana! No facis les coses més difícils del que són! No veus que no té cap sentit que hagis de morir? Ja ho entenc. La Tessaiga absorbeix l'energia demoníaca de tot el que talla. Per això l'Inuyasha intenta trencar l'espasa del monstre perquè així podrà recuperar la seva energia. No té cap intenció de matar-te. I ja has vist que la Kagome hagués pogut disparar perfectament la fletxa sagrada al forat sense avisar-te. No calia pas que ens ho fes saber. Ostres, tu, quina gent més estranya. Mira que n'arriben a ser d'estúpids.
La Kana és incapaç de sentir res de res. Ja sigui dolor, ja sigui por o bé sigui pena. No sent res, és insensible. No pot comprendre el motiu de la vostra compassió. Els vostres esforços són inútils. Kana! Estúpida! Kana! Per què et fas una cosa així? Inuyasha! Torna a tenir la cara normal! Inuyasha, estàs bé? Sí. He notat un corrent enorme d'energia. Les esquerdes de l'espasa han desaparegut. Potser és que ha recuperat l'energia demoníaca? La Tessaiga ha recuperat l'energia demoníaca. Kana... Kana, sembla que aquesta lluita ja s'ha acabat. Inuyasha... La matarà? Marxa. Així no la penses rematar? La Tessaiga del dimoni dels miralls ha desaparegut. Kana, digue'm la veritat. Segur que ha estat en Naraku qui t'ha ordenat que lluitessis a mort, oi? Si et mato, segur que tindré malsons. És absurd que continuïn lluitant a aquestes alçades. Ja sabem que a en Naraku li importarà ben poc una Kana mig destruïda com està. I tant. I encara pot sobreviure. Sisplau, Kana. Ja s'ha acabat, ara. Ja s'ha acabat. Encara no s'ha acabat, Kana. Mira que arriben a ser estúpids. Permetre que la Kana s'escapi després d'haver de patir tant. Aquest comportament altruista em posa de molt mala lluna. Kana, escolta la teva última missió. Acaba amb la vida de l'Inuyasha i els altres i també amb la teva. Què et passa, Kana? Digues. Ara ets lliure, pots triar tu. Lliure. Kagura. Ara vés a trobar l'Inuyasha i els altres. Jo dirigiré els teus últims moments. S'està escardant! Què passa, Kana? Corre, digue'm què passa! Acosta't més a tots ells, Kana. Què dius? No entenc què dius. Vigila! L'ull. Kagome, estàs bé? Se m'ha clavat un fragment a l'ull. La llum. La llum destruirà en Naraku. És la veu de la Kana. Veig una cosa. Em sembla que és l'esfera dels 4 esperits. A l'esfera contaminada hi ha una espurna de llum. Kana, m'ho estàs ensenyant tu, això? Aquesta és la llum que destruirà en Naraku. No n'ha quedat res. S'ha fet miques. Vaja, vaja, Déu-n'hi-do. Com de cruel és en Naraku. Hauré d'anar amb molt de compte. O sigui que has mort, Kana?
I no n'has eliminat ni un com t'havia ordenat. No et fa vergonya? Però és clar, tu no pots sentir res de res, ni vergonya. Sense cor no es poden tenir sentiments. Que ingenu era. Doncs així, és veritat que la Cana volia que moríssim amb ella? No, Kagome. en realitat, la Kanna no volia morir. Per això m'ha fet arribar unes últimes paraules. La llum destruirà en Naraku, recorda. Kanna, he sentit molt clarament el teu últim desig.